Així cada dia és diferent, la veritat, perquè depèn del clima, depèn dels clients que puguen vindre, depèn de si hi ha obrers en la carretera o en el poble. Cada dia és totalment diferent i inesperat, que també és el millor, no n'hi ha rutina. Quan camine pel vall i veig una mata de romaní, no veig només una planta, veig totes les mans que l'han collit, totes les històries que ha curat, i pense que si conservem aquestes històries, conservarem una part essencial de nosaltres mateixos. Jo soc de la Muntanyeta de Polinyà, província de València. I a Balones va vindre fa 61 anys. Va posar a festejar en una xica d'ací, i al posar-me a festejar, el que anava per sogre va comprar uns terrenos. Era agricultura igual, però és el sistema de ser taronxers i d'això, a ser de secar melers i oliveres, però t'adaptes en seguida. No hi ha més remei que adaptar-se a ell. Com aquell que diu, jo era foraster en el poble fins que a poc vaig fer amistat en els veïns i en el personal del poble. Fins la fecha d'avui, 61 anys així, ja ho conec tot. Conec a tots els del poble, els que estan i els que no estan, que ha conegut. Jo soc nascuda en Alcoi, però els meus avis són d'ací de Fageca i la meva vinculació en Fageca és de menudeta vindre a passar les vacances, d'estar amb ma abuela i a raïs d'això m'agradava més el poble que la ciutat. Soc nascut a València, però tinc una mescolança, vull dir que de cultures tant valencianes com galegues. Tinc una part materna de cultura més rural, com estic ara, gallega, i una altra valenciana de cultura més de la terreta d'ací. Fa 22 anys vaig anar a la Fira de Cocentaina i hi havia un senyor fent una. Jo li vaig preguntar, escolta, això per favor, com se'ls comença això? I l'home me va explicar com se'ls comença i així a poquet. Llavors agarra, les ligue, les cepille, les lleva a la boga, si estan maquilenques, les encola, les arregla, les pinta i les encordella. Mira com queden, queden noves. Moltes voltes t'enganyes el cordell, que es quedes fer-ho i tornar-ho a passar fins que a poc t'ix bé. I ara avui jo, a cegues no, però ja no necessito res. Porten la cadira no mecedora, jo, xan. Vaig decidir emprendre un negoci perquè ja des de molt menudeta em sentia molt connectat a la Vall de Seta i a Fageca i encara que em va costar lo meu poder vindre ací i començar el negoci, ja que no ha sigut fàcil, però penso que ha sigut una de les millors decisions que he pres. Diàriament decidisc el que anem a cuinar segons els productes que puga trobar al bancal, al mercat, quan aplegue revise el que tenim. És que al final, com disposem de recursos limitats, és organització sobretot i donar un servei de qualitat.
Jo vaig acabar vivint i treballant així a Benimassot per un concurs oposició, coses de la vida. Jo estava treballant com a especialista en un hospital a Múrcia, a Cartagena, i després d'un temps vaig acabar la formació d'anàlisis clínics i bueno, me va trobar més a mi la plaça que jo a ella. Vull dir, a mi m'estava cridant vindre a un poble rural i va ser una gran sorpresa per a mi, bona. Els ingredients que podem trobar ací, a part de que és una cuina de proximitat, és sobretot el sabor, la textura, les combinacions que ens ensenyen els bancals o inclús a vegades pregunte als agricultors que com feien les coses antes o a les iaies del poble a veure com ho feien antes per també recuperar un poc aquests sabors d'antes que realment tant enyorem. Crec que les coses que més m'ha ensenyat la terra és adaptar-se a lo que n'hi ha, a lo que realment és precís i necessari. Així estem en un punt entre la Serrella, Almudaina, la Serra d'Alfaro. Estem en un lloc privilegiat perquè estem una hora pràcticament, al nord, sud, est i oest, estem com una hora a València, una hora a Alacant, una hora a la mar, una hora molt a l'interior, i estem en un lloc per a gaudir del pensament, de les vistes i del raonament i del contacte a la gent que està ací, i així sí que en trobes coses diferents que te fan un clic a l'interior i dius, eixe punt no he trobat mai i vull veure on vaig i on trobar-lo. Jo crec que en totes les cases del poble n'hi ha. Cases d'una i cases de 10 i cases de 4, cases de 5. N'hi ha en Barcelona, n'hi ha en Gorga, cadires, n'hi ha en Millena. A mi me'n porten una i jo m'alegre. A temps darrere em va fer una, tenia 10 per 10. 10 per 10, te l'imagines? I la va penjar, com un record. Cuinar ací, i no en altres llocs que he cuinat, perquè he estat vivint fora i tot, i tornar ací als meus orígens a cuinar, per a mi és reconnectar en les meues arrels i els meus records. Els records que tinc de la infància d'estar cuinant al costat del foc a casa de ma abuela, de que les altres senyores vingueren a casa a cuinar amb ma abuela i estar per allí ensenyant-me coses, o que anàrem a cases d'altres iaies a posar el forn de llenya que nosaltres no teníem. No sé, és com connectar també en la gent, en les meves arrels, en els orígens. Hi ha un fil conductor entre les plantes i la medicina, i a mi sempre m'ha agradat, i jo m'agrada molt parlar a la gent que entra a la farmàcia i el comenta el que m'agrada, el que no, i sempre m'agrada tindre cures a tot nivell, no sols de pastilles, sinó tot el que siga de menys a menys, perquè tots els malalts no són el mateix. I jo crec que en moltes patologies es pot sanar amb fitoteràpia, que és el més bàsic, però hi ha moltes voltes que dona pocs efectes secundaris i van molt bé. Així, les plantes silvestres més típiques que es poden trobar, podria dir-te així desenes o centenars de plantes, però la més coneguda i pràcticament gastada així és el timonet. És digestiu, és carminatiu, que vol dir que lleva gasos, és demulcent, vull dir que suavitza les mucoses intestinals, vull dir, és antisèptic, abans se feien gastar tòpicament per fora la pell per a curar ferides quan no hi havia antibiòtics. Vull dir, un timonet, sí, però té una història increïble i podem parlar igual del romer o romaní, que se posa la palleta, els arrossos. Per què? Perquè també té propietats carminatives, té millor les digestions, els gasos, també és antisèptic. Quasi totes les plantes de muntanya alta d'ací de la vall tenen propietats molt paregudes, vull dir, de mucoses. La sàlvia ve de salvare, perquè ha salvat molts dolors menstruals, dentals, vull dir, la sàlvia ha salvat molt.
El timoner també ha sigut molt per a nivell de ferides digestius, ha curat moltes coses, i la camomil·la també, la camomil·la ha sigut un cel. Vull dir, són 3 plantes que fan un triangle perfecte a la Vall de Seta. Una de les coses que més feliç em fa a l'hora de cuinar és veure a la gent com disfruta dels sabors, de les textures, alrededor de la taula. Al final és el que passa en els meus amics, que tots viuen fora d'Espanya, o la gran majoria, i quan tornen per vacances i s'assentem a la taula, ara la cervesa, ara mos riguem, ara l'anècdota el conte és la vida, han passat 30.000 coses, i al final és com que tots tornen al seu origen i a reconnectar d'on són, en les seves arrels. Em fa molt feliç, això. A mi, en general, el moment de l'any més viu de la vall és la primavera, vull dir, que és quan esclata tot. Que podem parlar de l'Ameller, vull dir que això és un espectacle. Que cada varietat d'Ameller tingui una flor diferent, més lilàcia o més blanqueta, segons el tipus d'amela, això vull dir que no s'ha d'anar molt lluny per a veure un espectacle com este, no? Vull dir, i ja a la muntanya, en trobar-te a Ruiz, cabres montenyes, passen àguiles reials, hi ha vegades que voltors d'Alcoi. Trobem el que no n'hi ha, i la primavera és l'esplendor de la vall. Mantindre un projecte així en un poble tan menut, que estem parlant d'un poble que té 100 habitants, és molt complicat. És molt complicat. Els recursos, les ajudes són pràcticament nul·les, és complicat trobar gent per treballar, és molt complicat, la veritat. Però bueno, tot és somiar i tirar endavant, sempre. No he pensat mai en anar-me'n d'ací, al contrari, si cada volta estic així fent més coses, estic més agarrada a esta vall i a este poble. Soc de cap dur i vull que estar així i vaig estar així sí o sí, passe el que passe. El futur de Vall de Seta es veu trist per el clima, per l'agricultura que no s'apoya, els bancals s'abandonen, i està trist. Com nosaltres no podem i els joves se'n van, ahí queda això. Així jo podria dir que el punt d'unió i de comunió que tenim nosaltres pràcticament es basa, tenim el mercat ambulant, on compres quan ve, saps el dia que ve el pa, el dia que ve el peix, la carn, el formatge, vull dir, és un punt de reunió. A la farmàcia, evidentment, tenim 2 dies de visita mèdica i és quan normalment ve tota la gent, després de passar per la metgessa, ve a la farmàcia i li dispensa la medicació que li fan i raonem, també estem allí per a raonar i parlar del que t'ha passat, com no t'ha passat, a veure com ho fem. Som un equip, que això és una cosa superimportant, que té els pobles i no té les ciutats, que així qualsevol problema en 2 minuts està arreglat, vull dir que és així. Vaig a la metgessa, Diana, així és el problema, com ho veus tu, com ho veus jo, què podem fer? Trobem una solució i en 5 minuts el pacient ho té resolt. Això és molt important. La part social dins de la farmàcia i el bar, evidentment. Són els 3 punts que pivoten el dia a dia de la gent del poble. La veritat és que veig que la Vall de Seta té molt de futur. Crec que cada vegada la gent va vindre més a viure als pobles. Penso que té l'oportunitat d'entre tots poder créixer i poder fer com un microclima en el qual poder conviure tots els pobles i entre uns alimentar-se altres, com economia circular. Per a mi, la paraula orígens significa memòria, jo diria, per a mi.
És trobar-ne el sentit de l'energia dispensada per molta gent abans que jo, així, i que no se'n vagi a un altre puesto sense remei, que siga aprofitada. Vull dir, això és l'origen, és tindre memòria i tindre cura de les coses que han fet persones abans que nosaltres i que no es perden. I jo crec que l'origen és la memòria dels avantpassats. Hi ha vida, però els que venen a passar les vacacions, el poblet està arregladet, tenen les vivendes molt arregladetes, venen a passar l'estiu, doncs molt bé, ells estan de vacacions, hi ha molt més ambient, per nosaltres també, perquè així, si no venen forasters, ne vivim 52 en el poble, i ara com l'estiu ne són passa de 200, entonces canvia l'ambient en el bar, la iglesia, a passejar, canvia molt, però és ara 2 mesos, després ja. I quan ve l'hivern no te digo nada, quan ve l'hivern al carrer no es pot eixir, perquè no hi ha ningú i potser fa fred. Aquesta saviesa s'està perdent, és una llàstima perquè moltes generacions després s'han anat a buscar-se la vida a les grans ciutats, venen a estiuejar, però són pobles d'estiuejar i realment haurien de ser pobles per a viure tot l'any. M'agradaria que la gent en un futur recordara la Manta d'Alcoi com si fos a casa, com si es sentira dins d'una família i es sentira cuidat. És com... M'agradaria que recordara com el lloc al que sempre poder tornar a desconnectar i estar tranquil i sentir-se com arropat, com a casa. A mi m'agradaria que algun dia se'n recordaren i dir, mira, el senyor València, que a mi em diuen València, dedicava el temps d'ell a fer cadires i tenim recuerdos d'ell. Se'n recordaren de mi, jo no, perquè jo no estaré, però ell sí. A mi les cadires les feia el tio València. Te'n recordes del tio València? I quina era?